Tothom ha admès que el temporal Glòria va ser un episodi d'una excepcionalitat manifesta, però el govern de Girona entén que cal revisar els punts més afectats de la ciutat. Així, per exemple, s'estudiarà si es poden fer algunes actuacions preventives a Fontajau. Però és veritat que hi ha alguns punts que segurament hem de revisar si, com a mínim, en un escenari semblant al que hem tingut en aquest últim episodi, si podem evitar doncs, que hi hagi les afectacions que hi han hagut. No? I això sí que ho volem fer. Ho volem fer en la zona del pavelló de Fontajau, perquè allà pròpiament no va ser el riu Ter que va sobrepassar la zona de gespa que hi ha davant del pavelló, sinó que va venir a través d'una riera que va desembocar en aquella zona. No? Una altra de les imatges i desbordaments que va deixar el Glòria al seu pas per Girona va ser el Pont Major, on restaurants i cases properes a la Llera del Ter van veure com l'aigua hi arribava. També amb el punt de Pont Major, no? Aquella zona tan baixa, sí. Malgrat que la carretera és de la Generalitat i tal, però sí que és veritat que estaria bé poder veure si hi ha alguna mesura que pugui prevenir doncs, el fet de que quan el riu baixa amb aquest cabal excepcional de 1.300 metres cúbics per segon tingui afectacions. Sabem que és el punt més baix i per tant estaria bé poder-ho corregir. Sí. Pel que fa a la gestió hídrica que va fer l'ACA, Terès entén que dins de les possibilitats es va poder evitar mals majors. Fins i tot en el moment en què ja estava el sistema pràcticament al 100%, reduir doncs, 300 metres cúbics per segon. Per tant, aquella punta que vam tenir a Girona de 1.300, haguessin sigut 1.600 a l'últim dia. No? Ens explicaven com a curiositat que si no hi hagués hagut els sistemes d'embassament, per tant, si la riuada hagués sigut doncs, com a la Tordera, per exemple, que tal com recull doncs, baixa, haguéssim tingut algunes puntes de 2.900 metres cúbics per segon i, per tant, que la riuada hagués fet molt més mal del que va fer. Ara caldrà veure si aquest episodi excepcional es pot repetir en un espai no massa llunyà de temps per efecte del canvi climàtic, on els experts conclouen que aquests episodis poden sovintejar.